Us dono la benvinguda al Club de Bellesa! Per cert, heu recordat que l'entrada està pagada? Sí! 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 Esteu preparats per ser bonics i boniques? Sí! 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 Dima, tu també? I tu també? Bé, doncs això és tot! I ara, que tothom es prepari ràpidament! Segur que aquest és el club de bellesa de dones i homes guapos i bonics? Ai, això no m'agrada gens! Aquest club és molt estrany! Em pregunto què passarà ara! Nois, deixeu de parlar perquè ens faran fora i perdrem els diners! Aquest és el meu club, la qual cosa significa que aquí poso jo les meves regles! I qui no m'escolti o no em respecti serà expulsat, m'enteneu? Sí, sí, ho entenem! Doncs mira, volem ser molt bonics i boniques! I guapos! Voleu ser guapos? D'acord, doncs, en primer lloc, les belleses no veuen això. Què? Guarda-ho! O vols estar amb la cara coberta de grans, pels dolços? No, no, no ho farem. Perfecte, doncs això és genial. No sabia que era tan difícil això de ser maco. Nois, jo sóc molt maco, podeu aprendre Vigila de mi. Vigila amb la teva esquena o encara et direm japerut. Què tens tu? Gira't. Pensaves que no me n'adonaria que estàs bevent té dolç aquí? A partir d'ara, només beuràs aigua mineral. Art, què tens tu? Ensenya-m'ho. No tinc res. Va, si mira la motxilla, tinc un paquet de patates fregides allà. Nat, calla. Bé, està genial que no hagis portat res amb tu, però et consideres guapo? Home, he vingut a aquest club per fer-me guapo. Qui ve aquí és per ser guapo. I saps què? Ho aconseguiran. A diferència de vosaltres, nois. M'enteneu? Sí, sí. Art, has menjat all? Escolta, no t'han avisat que abans de sortir al públic no hauries de menjar all? Ah, doncs no ho sabia, però ara mai tornaré a menjar all abans de vindre a l'escola. Ara tothom assegut a la taula. Vinga, ràpid. D'acord. Primera regla per als nois guapos. Si ets un noi guapo amb els cabells bonics i una cara bonica, però tens mitjons pudents, no ets un noi guapo. Això ho ha sentit tothom, nois? Sí! Si tens mitjons pudents, no ets un noi guapo. Fa pudor. Bé, la segona regla és per les belleses, les noies. Nat, escolta atentament. Sí, escolto atentament. La segona regla. Si ets bonica, però coberta de grans, no has de cobrir els grans amb maquillatge. Te'ls has de tractar. Heu sentit això? Avui llancem tots els maquillatges. Sí, i menjarem vitamines per tractar els grans. La tercera regla. Per nois guapos. Nois, escolteu atentament, perquè encara esteu lluny de ser nois guapos. Què dius tu? Qui ho diu, això? Xxxt, calleu! Si ets molt grassonet, noi guapo, amb una samarreta ajustada i estàs de peu a l'autobús agafat a la barana, no ets un noi guapo, sinó un mico. A mi m'és igual, les meves samarretes són grans. Em pots deixar una màquina de tallar els cabells per una hora? Jo quasi bé sóc guapo, vaig pel bon camí, sabeu vosaltres? Diana, puc anar al lavabo? Ja no puc aguantar més. No, no pots. La quarta regla és per aquelles com tu, Nat. Ai, home! Nat, sigues pacient. Escolta atentament, especialment tu, Nat. Una veritable bellesa no és cridar al públic que ha d'anar al lavabo. Una veritable bellesa diu així: puc anar a maquillar-me el meu nas? Ho entenc. Puc maquillar-me el nas? D'acord, vés-hi. Gràcies! Nois, podeu marxar? M'he de maquillar el nas. Ho has sentit? S'ha de maquillar el nas. Doncs vinga, qui t'està aturant? No ens toquis. Bé, he d'anar-hi. Oh, la Nat ha de maquillar-se el nas al vàter. Saps què? Encara esteu lluny de ser nois i noies bonics. No enteneu res. Para, para, para. Has sentit el que ha dit? Estem lluny de ser noies boniques. I ens ho diu la Nat, la petita del 9A. Sabeu què? Tot i que sóc menor d'edat, amb el 9A, vaig al club de bonics i boniques i, de fet, pareu, perquè necessito anar al lavabo. Escolta,
On és aquest club de bellesa, nois i noies? A la dreta pel passadís i a l'esquerra. La Diana hi està impartint un curs allà. La Diana ha obert el seu propi club. Sí, anem a veure què hi fan allà. Sí, vinga, som-hi. Nois, esteu preparats per ser nois guapos? Diana, nosaltres ja som guapos. La Diana ja està pensant alguna cosa. Potser ja dona una lliçó. Sí, diu com ser bonic i bonica. Bé, doncs què? Ens inscrivim al club de la Diana? Espereu, noies. Necessitem rímel i pintallavis. Vinga. Jo no en tinc cap. Jo tampoc en tinc. Hem d'aconseguir rímel i pintallavis. Nat! Tens rímel i pintallavis, tu? Sí. Doncs dona'ns. Marúcia, no ho tinc aquí. Ho tinc tot a la classe. Llavors hem d'anar a classe per agafar-ho. I llapis de llavis. Per què ho necessites? Ens hem de maquillar les pestanyes. I també pintar-nos els llavis. Perquè la Diana pugui veure qui són les belleses reals aquí. D'acord. Un moment. Ara marxeu, tranquil·lament. D'acord. Doncs espero que la lliçó d'avui sigui bona per vosaltres i que canvieu la vostra vida per millor. Sí! I ens convertirem en noies boniques. I nois guapos. Puc? Ben fet, Nat. D'acord, entra. Has estat molta estona maquillant-te el nas, no? On has estat durant tant de temps? T'has perdut tantes coses interessants? Tinc la sensació que demà seré una estrella. Júlia, m'ho diràs més tard? Diana, puc tornar a maquillar-me el nas? Mira, Nat, tampoc el teu nas és tan gran com per anar-lo maquillant. Vinga, l'última vegada. Aquí el teniu. No em toqueu més. Ben fet. Això no serà necessari. No seràs una noia bonica de totes maneres. Ja veurem això. Noies, va, maquilleu-vos les pestanyes i jo em pinto els llavis. Assegureu-vos de maquillar-vos les pestanyes bé. Sí, sí. Nois, veniu aquí. No. Me n'havia oblidat. Sou nois. Així doncs, la regla número 5 és l'última d'avui. Sabeu, nois, no me'n penedeixo d'haver pagat $100. He après molt, sobretot de les aixelles. I jo sobre els mitjons, me'ls aniré canviant. I jo he après a anar al lavabo. Em puc posar maquillatge al nas, maquillatge al nas? Mare meva, Art, però què dius? Això és una regla per noies, només. Molt bé, noies. Preparades? Sí! Sí, llestes! Nosaltres també. Vinga, anem. La cinquena regla. Una última regla per avui. També és necessari per nens i nenes. Vigileu les ungles perquè estiguin sempre boniques i molt netes. I també assegureu-vos de fer servir desodorants, si us plau. Sempre bona olor. Sí! Sí! Uau! Belleses i nois guapos! Deixeu pas a les veritables belleses i nois guapos. Sóc una veritable bellesa. Tinc pestanyes llargues. I m'he maquillat i m'he posat pintallavis. Jo m'he posat una base per amagar tots els meus grans. I jo m'he depilat les celles, mira. I jo m'he netejat les ungles. Tranquil, tranquil. Quina novetat, Patrick? I la Diana porta pintallavis. Ha cobert els seus grans amb maquillatge. D'acord, pareu. Si voleu ser guapes, noies i nois bonics, torneu demà i no us oblideu del preu de l'entrada. Preu de l'entrada? Per nosaltres hi ha el preu de l'entrada? I ens ensenyaràs de manera gratuïta. D'acord. Ara sortireu d'aquí i tancareu la porta. Aquí ningú us ensenyarà a vosaltres gratuïtament. Què? És fantàstic que no els acceptis. Hauríem de ser els més bonics. Molt bé, nois. Porteu llapis i llibreta per demà. Escriureu noves regles. D'acord. Guai! Per què necessitem aquesta Diana? Demà obriré el meu club per noies i nois guapos i bonics. I ens ensenyaràs? Gratis? Com que gratis? 200 euros i tothom hauria de ser-hi. Uau! Patrick, hem de ser nois guapos. Nois, per vosaltres l'entrada al meu club personal de belleses és gratuïta. Així que assegureu-vos d'entrar. Feu m'agrada, subscriviu-vos al canal i feu clic a la campana. Això és tot. Adeu! Adeu!